A més, pels artistes, un teatre és un temple. És el nostre temple sagrat, on allà es farà de tot, tota la màgia possible, no? Soc Carles Martínez, actor. Jo, la Míriam Alemany i el Miquel Gorriz vam ser els tres últims supervivents de les runes de l'antic teatre principal amb l'espectacle L'Estrada. Desitgem una llarga vida al nou teatre principal de Terrassa. La veritat és que el procés de creació i de gestació d'una obra de teatre per mi és un gran misteri. Hi ha un moment en què se t'acut una cosa, normalment és una situació que genera tot un munt de possibilitats dins del cap de coses que podrien passar. No? Per mi la direcció d'escena bàsicament consisteix en crear un ordre poètic. Faig tot el que és creatiu, o sigui, faig la direcció del projecte i la dramatúrgia. Possibilitat d'ajuntar el treball dels actors, la història que s'ha d'explicar, l'escenografia, les llums, el so, la música... Tot això, finalment, per acabar creant un petit món. D'un impuls molt petit pot sortir, a vegades, una obra de teatre sencera. Vull dir que no sóc gaire de fórmules ni de repetir sempre la mateixa història. Em motiva l'art. El teatre és més una situació en què hi ha una confrontació. Aquesta confrontació s'han de generar, doncs, punts de vista oposats, una tensió dramàtica. L'art té una capacitat transformadora, per això faig el que faig, també. Dóna molt més rendiment si estàs jugant amb personatges que parlen entre ells que no pas si és el punt de vista d'un únic narrador. No? Aquesta concentració en el temps de la representació fa que penso que l'escriptura sigui moltes vegades, el que dic jo, urgent. Necessito expulsar això en el mínim temps possible. El més important, segurament, és que la coherència poètica del nostre espectacle també arribi a l'espectador i el pugui commoure d'alguna manera. Si tens un bon text i si tens uns bons actors, com deia el Bergman, no has de fer massa cosa. Amb aquests alumnes és ensenyar-los una tècnica molt concreta, que és l'acrobàcia, que coneguin les seves limitacions, que s'enfrontin a riscos, que lluitin, que disfrutin amb el que estan fent. De fet, l'acrobàcia és una matèria que és motivant en si mateixa. Treballar amb alumnes, passar el testimoni, i veure, i el que més omple és veure com els joves creen les seves coses. Normalment quan vas al teatre no... Tu ho seus, veus la cosa, però clar, a mi el que em va fascinar és l'escenari, el teatre per dintre, diguem. Doncs nosaltres som els que hem d'aconseguir que aquesta història es pugui explicar de la millor manera en el millor espai possible per relatar-ho. M'encarreguen la composició i jo faig la composició i faig també la producció musical de gravar els temes i he de mirar què vol el director, on vol posar música, quanta música, de quin tipus i tal i qual. Mi funció és limpiar tot el que sea l'escenari, els camerinos i l'àrea del hall. I aquí al teatre m'encarrego una miqueta de controlar el que seria la sala, la part de dins, no? Sobretot a l'entrada, acomodar la gent, controlar que tothom segui els seus llocs corresponents perquè les entrades estan numerades, que ningú surti durant la funció. Vaig estar dos dies per Terrassa fent fotografies de cantonades d'edificis de Terrassa. Va ser curiós quan vaig estar aquests dos dies passejant per Terrassa a la captura d'aquestes cantonades, doncs veure la gent com s'aturava pel carrer mirant-me com si fos realment un estrany turista que es dedica a fer fotografies de cantonades, no? És imaginar quina música ha de portar una escena segons les sensacions que vols donar, no? És portar tot això que s'ha fet en estudi més el que es fa en directe,
després amb una estètica acústica, diguéssim, que hi ha una sèrie d'escenes acústiques on una cosa vol ser sortir pel darrere, l'altra per davant, l'altra per darrere públic, i tot això és la feina d'un tècnic de so o un dissenyador de so. Me dediqué a trabajar en esta área de limpieza para aprender un poco, para culturizarme un poco más también. Vale. Doncs jo venc les entrades i sense entrades no hi ha públic i sense públic doncs no hi ha espectacle. La funció de coordinació de les companyies que han de venir, no?, per saber parlar amb els seus tècnics. Quan s'està muntant una obra, el director necessita estar a escena amb els actors i marcar-los els moviments. Si el director està apuntant el moviment que ha marcat, alhora veient l'escena, ai, com ho hem fet? Ai, és que no us he vist perquè estava apuntant. Clar, arriba un punt que dius, no podem seguir. Llavors és el moment en què criden l'ajuda de direcció. El que més m'agrada, a mi en realitat, és la feina d'utiller. Es tracta de recopilar tots els objectes que fan falta als personatges per realitzar el seu paper. Perquè, no sé, trobo que... No sé, no fots res. Tothom es pensa objectes que es puguin transportar amb les mans. I el fet que et demanin un caiac... Que porta moltes coses, que no sé què, que tal, no? Que et demanin que aquest caiac, a més, ha de portar una mòmia... I llavors he pensat saludar-lo des d'aquí. Que, a més, l'ha de poder portar una persona. Normalment sempre estic aquí com a amagadeta, no?, perquè la gent no em vell. O et poden demanar des d'un casc de bomber amb tota la seva utilleria. Fer la il·luminació és directament parlar amb el director, veure l'obra, decidir què muntaràs, quines llums, quina sensació vols donar o quins colors vols que doni. O et poden arribar a demanar un taüt. El meu ofici és fer les fotografies dels espectacles perquè els centres de producció tinguin per distribuir les fotos de cartell, les fotos de premsa, les fotos que veu la gent normalment per fer els anuncis dels diaris. O les taules de Moisès. Lo divertido es hacer cosas que no harías nunca en tu día a día como profesional. Faig de figurinista per teatre. I això és dissenyar la roba per als personatges teatrals. Y ver cómo la gente luego se divierte y después cuando te sientas a verlo aprecias realmente lo que has transformado. Quizás aquí no lo aprecias tanto como cuando el actor ya representa. Anar parlant amb el director a veure com vol adaptar cada obra de teatre que fem a cada projecte. Puc veure totes les obres de teatre, no? I llavors, bueno, m'encanta veure la reacció de la gent. A vegades fas coses que dius, per què farem servir això? És molt raro, no?, que estem fent. El meu nivell cultural és impressionant des que treballo aquí. I llavors, quan ho veus muntat amb els actors, amb aquella posada en escena, el que has fet acústicament, és molt maco, et fa una sensació de molt plaer. El valle, la zona, la persona, yo vengo de Marruecos. Si tiras no falles, los barrios separados, el mío está marcado. Los combos, las clicas, no entres en mi zona, porque saltan chismas, modas de banditas. Todos aquí se pican, te etiquetan, ellos van de aquí. Para mí son unos fucking en una zona verde, no sé qué se te pierde. Carteles marcados en paredes, verdades no cuentos, yo no te miento, son encuentros. Intento en cada projecte tractar uns temes i tractar-los amb una determinada forma per tal que el que estic dient o el que vull dir tingui aquesta potencialitat transformadora. No per la societat, perquè aquesta ja no la canvia ni Dios. Penso que és una vàlvula d'escapament que la societat necessita. Però una potencialitat transformadora per l'individu, en aquest cas per mi com a persona. O sigui, jo crec que cada projecte que he fet m'ha servit per créixer en molts sentits. Quan ja portes uns anys de veterania, saps? Quan el públic el perds o el tens enganxat, hòstia, això és és gairebé un orgasme per funció. Em sembla que el valor del teatre i de la poesia és que no té sentit si no es poden anunciar d'alguna manera, si no es poden dir, no? El teatre és una cosa molt curiosa, perquè deu ser l'única cosa que no serveix pel món, per res, en aquest món. És que el que m'aporta a mi com a art, no?, com a art, l'art escènica, el misteri. Però alhora també serveix per trobar-se
una sèrie de gent cada dia. Bueno, per mi el teatre és llibertat. Aquest món que va tot tan de pressa, que tot va d'aquesta manera, i poder fer una reflexió, a vegades doncs, només per entretenir-se, a vegades per reflexionar sobre alguna cosa. És lluita. Jo crec que teatre sempre n'havia fet jugant. És una cosa que t'obliga a estar viu. És un moment bàsicament d'eufòria. Pienso sobretot en que no se desmonte a veces ningún peinado. Sempre penses que hauries d'haver fet una passada més de l'obra? Jo he hagut vegades que he descobert la peça el mateix dia que l'estava estrenant. No? T'adones que tot el que has fet fins aleshores, en aquell segon que comença la representació, podria canviar perfectament. S'obre el taló. Aquí és delicat. De 5 segons de que et va el cor, que sembla que et surti del pit. Com contrint de la respiració, no? Hi ha hagut moments de tot, moments que penses, me'n vaig. Sempre penso, per què cony m'hauré fotut actor? Agafo el primer avió que d'allò a on sigui i me'n vaig. El moment en què dius, què faig, me'n vaig o no? Ho enganxo. I penses, per què faig teatre? Això no ho hauries de fer, perquè el cor te't va sent i pateixes. Dels moments que suposo que també amb el temps has d'anar aprenent a controlar-lo, a viure'l, a respirar-lo, sobretot. I quan dius ho enganxos, ja està, la funció ja va endavant. I no he pogut vèncer mai el coquet aquest del principi, eh? Et sents com si estiguessis despullat i totes les persones que estan furgant, que estan esperant, que estan a veure. Una amiga m'envia un missatge, una actriu, estrenàvem el mateix dia. Respiro així amb el fons, obro molt i deixo els braços. Em va dir, ens trobem allà darrere, a les fosques. Abans de sortir en un escenari, el que no es pot fer és rumiar. Moltes vegades al començament d'una festa. Moltes felicitats. A la meva ciutat, Terrassa. Terrassa. I a tots els que estimem el teatre. Per aquesta fantàstica notícia. I ara només queda dir... Que comenci l'espectacle.